I per acabar, un tema ben curiós. Fa una setmana que el director de cinema irlandès, George Clark, va penjar a YouTube un descobriment que havia fet mirant un documental de 1928 sobre l'estrena de la pel·lícula El Circ, de Charles Chaplin. S'hi veu, fugazment, una senyora que passa i que fa tota la impressió d'estar parlant per un telèfon mòbil. Clark diu que podria ser la prova d'un viatge en el temps, que la senyora hauria vingut del futur, i convida tothom a dir-hi la seva. Doncs bé, el vídeo ja l'han visitat més de 2 milions de persones i el tema ha fet furor a la xarxa. Hi ha qui diu que s'està rascant, o que es tapa del sol, o que s'amaga de la càmera. I vostès, què en pensen?